Hola, bona nit i benvinguts un dilluns més a l'entrevista d'actualitat. Avui parlarem amb Alfons Serrano, que és el president del Club Tenis Taula Cardedeu, un club que fa poc que està aquí entre nosaltres, però que ha començat amb molta força i ha començat ja amb un campionat abans de l'estiu i ara amb la lliga regular que ens explicarà. Bona nit, Alfons. Bona nit. Per què es crea ara aquest club i o abans de l'estiu i qui sou, com us heu organitzat? Bueno, ha sigut una cosa que va vindre un senyor que és, està dintre de la federació i un dia em va vindre a demanar si podíem continuar perquè aquest club es va començar fa 15 anys. El que passa és que per unes circumstàncies es va quedar aparcat. Seria una refundació, diguem-ne. Això mateix. Llavors hem canviat una mica el nom. Abans es deia Cardedeu 10, Club Tenis Taula Cardedeu 10, i ara hem tret el 10 i hem deixat Cardedeu, Cardedeu sol. I aquest senyor, pues, mira, em vaig anar informant, era serio, i vaig veure que el club podia començar bé, perquè clar, aquesta gent té una categoria, una mica, perquè ja fa molts anys que estan. I vam començar, vam fer la junta, que som uns 7 o 8, i hem tirat endavant. Vam anar a la federació, es van donar d'alta, ara hem constituït dos equipets, un de tercera i un altre de segona B, perquè, clar, tenim diversa gent a baix, però no estan. Ells mateixos han dit que no estan preparats per fer un altre equipet. Però l'objectiu en si de la creació o refundació del club és la competició, fer d'escola, competició d'escola, tot una nosaltres, mica... Nosaltres el que ens interessa és que disfruti la gent. Fer una mica de no sé, un club, no d'aquests d'elite ni molt menys. Simplement del poble, que sobretot ens agradaria que siguessin del poble, que la majoria són d'aquí, però està obert a tothom. La nostra idea seria, en comptes d'aquests dos equipets sols, fer l'escola, que ja n'hi ha 7 o 8 nanos de l'AMPA. Hem agafat, ajudem a l'AMPA, fiquem les taules nosaltres i el monitor. I llavors hem començat, hi ha 7 o 8 nenets, que aquests, doncs, el dia de demà, perquè la federació els hem d'agafar de 8 anys cap amunt i de moment que es vagin preparant i després, doncs, si volen passar al club, això seria lo ideal. Però després hem fet després tenim 12 nanos ja, d'edat infantils juvenils, que aquests es voldrien ficar també amb un torneig. Però hem considerat que aquest any els pares estan conformes a acompanyar-los i això, però hem decidit que aquest any vagin aprenent bé. Els hem apuntat dos nanos amb aquests equips i anirem alternant un dia aquí i un altre, que se vagin introduint. Parlaves que esteu donant suport... D'aquesta base. Parlaves que esteu donant suport a l'AMPA, estem parlant, deixem-ho clar, de l'AMPA del Granés, perquè feu el que serien els entrenaments... Ah, això mateix. Un dia, el dimecres, a l'hora de 5, de 5 i quart a 6 i quart. Tots els dimecres, de moment. De 5 i quart a 6 i quart. De 6 i quart. O sigui, ara mateix, si hi hagués algú que volgués apuntar-se, sobretot a nivell... Suposo que us interessa més anar pujant aquests nanos jovenets, no? Sí, sí, sí. Una escola. Una escola. Qui podria apuntar-se i de quina manera ho podria fer? Home, a l'escola, de l'edat, com no es podem agafar de 8, es podrien apuntar a l'AMPA. O sigui, ja hi ha algun que els han vingut i els hem ficat a l'AMPA. L'AMPA se cuida i nosaltres de moment fiquem, ja dic com abans, les taules i l'entrenador. Però més al davant, aquest any serà de prova, tothom a veure com funciona el club, i els petits de 8 cap amunt, de 8 fins. Suposo que si no saben res no passa res, no? O sigui que poden arribar sense... Aquí és qüestió de, sobretot en aquesta edat, sí que volem que disfrutin, o sigui, que aprenguin, s'oblidin de competir.
el que farem segurament és la federació ho vol enfocar, que aquests nanos vagin dues vegades al mes, cada 15 dies, a Barcelona, a la federació. I allà jugaran entre tots els nens, i després segurament també a veure si tenim sort de que la federació conformi els nanos de 14, 15, una edat així, perquè farien les promeses, o sigui, unes estades que simplement seria per aprendre i introduir-los més endavant. Sí, que recapitulant, ara mateix teniu dos equips que estan en categoria adulta, que estan jugant a tercera. Una tercera i una altra segona B. Segona B. Llavors, teniu un grupet de nois joves... Sí, ara hi ha uns 12 nanos que els estem preparant de cara a veure si l'any que ve els podem introduir amb els pares i tot això, que els acompanyin, i faríem una altra tercera, perquè en edat de juvenil podrien jugar a tercera, que a nosaltres ens interessa més que sigui a tercera, encara que el resultat seria una mica d'això, s'ha de tenir una mica de paciència, però nosaltres considerem que és millor que no pas tan petits. I llavors teniu també, a través de l'AMPA, esteu treballant amb nens, no? O sigui, organitzar l'AMPA, posar-vos a les taules, i esteu treballant amb nens. I les dones, on teniu les dones? Les dones, és un tema difícil, ser mentida que no... No acabi d'això, no sé el motiu, no sabem el motiu. Però l'ideal seria fer un equipet de noies. Només tinguéssim 5 nenes, ja faríem l'equip, perquè el constituïen 5, però anirien a jugar 3, que també no podrien anar a jugar ara, però en el futur. En teniu alguna...? Tenim algunes dones, en fi, hi ha dues senyores, que és les dones d'uns jugadors del club, però a veure si aconseguim. Hi ha algun límit d'edat? No, no, no. O sigui que dones de Cardedeu podeu apuntar-vos a fer tenis taula. Però tranquil·lament, i esperem, i a veure si compaginen. Se pot compaginar que obliguin els marits a treballar també una mica dintre de la casa i puguin anar també, que es puguin combinar. Això seria l'ideal i el maco. Perquè la idea nostra també seria fer un equip de minusvalies. Discapacitats. Discapacitats. Sí. Això també seria... Perquè també teniu algun jugador que... És campió d'Espanya, del nivell 9, o no és nivell, no sé, de minusvalia 9, que diu, i és campió d'Espanya i campió de la Copa del Rei. Sí, que estem parlant de categoria, o sigui, és un club de nova creació, però ja tenim... Això està bastant... O sigui, el que és la base... del club estem bastant bé. I el tercera també, ahir van donar un recital i són d'aquí de Cardedeu, nanos que havien estat abans, en fi, i s'han apuntat i es van arriats. Parlem de la jornada d'ahir, va començar la competició. Sí, ahir va ser la primera... Com va anar? Veig que ja apuntaves que la cosa havia anat força bé. Sí, o sigui, això funciona el següent, l'equip el formen 5, però poden jugar només 3, en cada categoria poden jugar 3. L'A, B i C, i entre ells s'han de jugar. I ara la federació ha fet un mínim de 2 partides cada allò. O sigui que vol dir que són 6 partits. En el cas que quedes empatats a 3, es faria un partit de dobles, que es diu. Per desempatar. Per desempatar, en el cas aquest. En el cas d'allò, juguen 2, la partida és a 11, i el que guanya, per exemple, 11-8 o 11, és 1-0. I així ho fan bé. I ahir van començar molt bé, perquè les dues equips, tant el tercera com el segona, van guanyar 6-0. O sigui... Déu-n'hi-do per ser... I no es pensi que 6-0 vol dir fàcil. El que passa és que, clar, 11-8 poden quedar moltes partides, 11-8. Però van a un comptat o van al costat de l'altre.